molt divertida. Supergalàctic, que és el grup, el duet que tenien als 90, suposadament, aquests dos protagonistes, i que jo recomano aquesta pel·li. La veurem, té bona pinta. Doncs el que farem a partir d'avui, quan finalitzem el programa, és recomanar a la gent de casa les pel·lícules que podran veure a Verdi Clàssics, que cinema per un tub ja més sense control. No faltarà mai. Avui tenim poquet temps i fem una petita recollida amb les 4 dades bàsiques de les pel·lícules que anirem veient. Clar que sí. Si et sembla bé, comencem d'aquí una estoneta, la podran veure, amb Els seductors, que comença a 2:15, a les 2:30. És una pel·lícula francesa i tracta de l'Àlex es dedica professionalment a trencar relacions per encàrrec, juntament amb la seva germana Melanie. No hi ha cap cas que se'ls resisteixi i només tenen 2 regles. No trencar parelles estables i no enamorar-se mai. Un dia per això apareix un client, contracta els seus serveis perquè la seva filla trenqui amb la seva parella. El que semblava una missió senzilla es va complicant per moments. Doncs una pel·lícula amb molt d'humor, com totes les d'avui, com diem. Quan acabi aquesta pel·lícula, doncs a les 4, El gendarme de Saint-Tropez, una pel·lícula meravellosa, repartiment, per exemple, Luis de Funes, que el tenim allà molt al cap, i com a curiositat en aquesta pel·lícula, Luis de Funes va protagonitzar les pel·lícules sobre la vida del gendarme que protagonitza durant 18 anyets, entre el 64 i el 82. Així que aquesta pel·lícula amb molt d'humor. Quan acabi, més pel·lícules. Quan acabi, com avui, un dia de avisaré el meu pare, que és un gran fan de Luis de Funes. Sí? Ah, és que és molt bo, Luis de Funes. S'ha de posar. Doncs com hi haurà pluja, més pel·lícules encara. Muerte de un ser querido, Crimes of Passion, al 2:15 de la tarda, 5:30 de la tarda. La Puc és convidada al seu tutor universitari en una casa situada en una illa per celebrar el solstici d'estiu. Allà també hi és Leinar, amb qui manté una relació secreta. El que havia de ser una vetllada plena de romanticisme es transforma en una nit d'horror, quan una de les convidades apareix assassinada. Aquesta, Albert, ens agrada a tu i a mi. Poca estona després, el cadàver desapareix, així com la barca que els ha portat a tots a la illa. Estan atrapats i aïllats, i un assassí s'amaga entre ells. Aquesta l'he vist jo i és boníssima. Sembla com el Cluedo, no? Boníssima, és boníssima, sí. Helena, quedem avui a les 5:30 i la veiem junts. Jo crec que sí. Amb un te. M'agrada. Doncs això serà 5:15. Després, a les 7, quan acabi la pel·lícula, anem a l'any 1985 amb una pel·lícula, Tres solteros i un biberón. Humor garantitzat, com sabeu, tota la tarda, tota la nit també. Una pel·lícula nominada a l'Oscar de la millor pel·lícula de parla no anglesa, a l'any 85, nominada també al Globus d'Or, la millor pel·lícula i millor guió. Tindrem més propostes perquè quan acabi, doncs, cada vegada més pel·lícules. Una miqueta més de cinema. Clar que sí. Abans d'anar a sopar, doncs una miqueta més de cinema. El precio de l'ambición, a 8:45, 8:30 del vespre. El sinopsis. L'agost del 1971, Rose, una òrfana de 19 anys, és contractada per fer tasques domèstiques en una mansió familiar de Georgia. El fill de la família, Buddy, de 13 anys, s'enamora perdudament de la Rose, causant grans tensions a l'entorn familiar. Va estar nominada a 2 Oscars i 2 Globus d'Or l'any 91. Doncs prenem nota d'aquestes pel·lícules. Avui és que us ho volem explicar tots, perquè no volem que desconnecteu tot el dia de Verdi Clàssics. A les 10, quan ja tothom hagi sopat, anem fins a França. Jo és que sóc molt fan del cinema francès. M'agrada molt a mi el cinema. Any 2012, com us deia, Pascal Chamelí, director, segur que us sona d'altres projectes. La família de la Isabel té una estranya maledicció i tots els matrimonis acaben en divorci. A partir d'aquí comencen a succeir moltes coses que és com ui, ui, ui. Esto es como, o sigui, les pel·lícules són com la vida real, al fin i al cabo, no nos dejan de Hem vist moltes pel·lícules amb infidelitats, trencar parelles, això... Jo de tot una mica, Cinema francès de luxe, com diem, Porta'm a la lluna, una pel·lícula més en català, a les 10:00. Clar que sí, i continuem. Que no teniu son? Doncs continuem. Tot el dia. Buffalo Soldiers, a 2:15 del vespre, 11:30. L'any 1989, amb la caiguda del mur de Berlín, a tocar l'especialista Ray Elwood és condemnat per un jutge a complir serveis militars a Stuttgart. Aquesta és dura, Allà s'involucra en el mercat negre fins que un dia arriba al seu batalló un sergent de molta disciplina amb la intenció de posar ordre.
I jo crec que posarà ordre. Una mica d'ordre, sí. I ja si teníeu alguna cosa per fer ja de matinada, a la 1 de la matinada, és que cada dia, a totes hores, pel·lícules, aquí, a Verdi Clàssics. La darrera, Maria, aquesta sí que sé que l'has vista. Bueno, la no del todo. La matanza de Texas, de l'any 74, un clàssic, una pel·lícula que va recaptar més de 30 milions de dòlars als Estats Units, convertint-se en la pel·lícula independent més exitosa. Això és Verdi Clàssics. I parlarem de cinema tots els dies i us explicarem també anècdotes, curiositats i tot el que calgui per passar nosaltres un bon migdia amb vosaltres. Ja ho sabeu, sense control a partir de les 12 i fins les 2, aproximadament 2 horetes de programa, com sempre. Ens podeu seguir també per les plataformes digitals i, com sabeu, @sensecontroltv, que estem allà. Clar que sí. Tornarem demà? Tornarem demà a les 12, que no falteu i que us ho passeu molt bé. Clar que sí. Gràcies, Maria Lucena, gràcies, Albert. Jo ja con la manta. Con la manta a ver las películas. Sí, a ver la película. Meravellós, super. Fins demà, moltes gràcies. Adéu.